Benvinguts a Sputnik, la nova proposta d'Espurna per a totes les escoles, instituts i institucions que treballen per l'educació d'aquest país. Sputnik és un espai en 3D, consisteix en un arxipèlag virtual on cada escola i cada institut té el seu propi espai, normalment una illa. Hem entrat a l'edifici principal. Aquesta sala és la sala d'exposicions que s'ofereix a totes les escoles, totes les institucions que vulguin exposar els seus treballs a la illa principal, que és on es desenvoluparan les activitats comunes. Podem veure que clicant sobre una imatge podem accedir a una pàgina web, que pot ser des d'un enllaç a la Wikipedia fins a un document col·laboratiu on tots els alumnes poden escriure i comentar la imatge. Sortim d'aquesta primera sala, en aquest cas hi havia una exposició d'Egipte, i ens adrecem a la segona sala d'aquest edifici, on tenim una exposició del tema del mes, en aquest cas la del mes de març, que és la dona, una mica seguint la línia de la primera sala. I per acabar, una tercera exposició de la notícia de la setmana, una activitat que, com sabeu, es desenvolupa des dels seus orígens en el projecte Espurna. Aquí podem tenir una mostra de les imatges més representatives, des de les que, clicant, podem accedir a més informació o a comentaris dels alumnes, com hem acabat d'explicar. Ara ens disposem a sortir d'aquest edifici principal i deixem el porxo a la dreta on s'exposen les capçaleres dels portals que ja coneixem de la web i que continuen sent el pilar i l'element més potent del projecte. Deixem ara la zona de professorat, una zona on no tenen accés els alumnes, és a dir, el sistema detecta si som professors o som alumnes i ens deixa passar o ens deixa passar segons el cas. Tenim una sala central amb dues de laterals on poder desenvolupar tot tipus de reunions i aquí al fons tenim ja el que és l'espai més ampli, una sala d'actes, on hi ha 3 pantalles on es poden projectar des de presentacions multimèdia o vídeos de YouTube. Veiem una perspectiva general de l'arxipèlag, en aquest moment correspon a finals del mes de març, per tant tenim ara més illes en aquests moments, cada vegada sub més. Ens adrecem volant al que és la illa que correspon a l'Institut Cal Gravat de Manresa. Tenim una zona d'auditori a l'aire lliure, rodó, i al fons podem veure un edifici estàndard creat i al fons ara a la dreta quedava la illa de l'Institut Ernest Lluch. Com comentava, tenim ara una perspectiva de la illa i l'edifici creat amb els mòduls que Sputnik posa a la vostra disposició per crear i personalitzar el vostre edifici. Aquest edifici consta d'uns mòduls de 10 metres, de 10 per 10 metres, centímetres quadrats, i un conjunt de parets, vitrines, parets cegues, parets amb portes i fins i tot una escala que és la que en aquests moments es puja a l'avatar, us està mostrant aquesta illa. Tenim també taules i cadires, sofàs, butaques que podem copiar i traslladar les nostres creacions. Aquí també tenim una vista del que és el pati central d'aquest edifici, que, com comento, es pot personalitzar totalment i posar les textures que vulguem. Podem fer de totxo, de fusta, del que ens sembli. Aixequem el vol i ara podem veure una perspectiva del mapa de l'arxipèlag, on clicant 2 vegades al punt on volem anar ens hi podem arribar fàcilment. Ens hi teletransportem. Veiem una altra imatge aèria, en aquest cas al fons l'illa principal, que és l'illa on passam tots els esdeveniments comuns, totes les activitats col·laboratives, la majoria d'elles es realitzen allà, i veiem els més detalls d'aquest entorn.
això és tot. Desitgem que disfruteu d'aquesta nova proposta d'Espurna i us convidem a que us animeu a participar i a compartir les vostres activitats aquí dintre amb els vostres amics. Moltes gràcies. Us esperem.